veieu? Abans de dir-vos on som, volem que veieu aquelles cabres que hi ha per allà. Just hem arribat, n'han aparegut tota una corrua, però bé, us situem. Som al massís del Montgrí i cap aquí, conjuntament amb les cabres, Santa Caterina, la patrona. Us volem vincular directament a aquesta ermita amb un personatge que vivia a l'Escala, Víctor Català, que va escriure Solitud. Els seus personatges que van viure aquí, la Mila i en Maties, que era pastor, ella l'ermitana, passaven llargues nits a la vora del foc. Ell li explicava tota mena de rondalles. I avui nosaltres us n'explicarem aquí una. Caterina Albert, coneguda també amb el pseudònim de Víctor Català, va crear una pila de personatges que vivien en aquests paratges. Un d'ells va ser el vell vellet de la muntanya, un home que no havia pecat mai, pur de cos i d'ànima. No havia jegut mai amb dona nada. Anava despullat de pèl a pèl i únicament es tapava amb la seva llarguíssima barba blanca per davant i la llarguíssima cabellera blanca per darrere. Diuen que era tal la seva santedat que els homes i dones d'aquestes terres no s'hi volien ni acostar, no fos cas que Déu els volgués comparar i en sortissin malparats. Va ser per aquesta raó, conten, que de mica en mica aquests paratges es van quedar mig despoblats i que finalment tan sols hi va quedar el vell vellet de la muntanya, i ara pareu esment, i les encantades. I d'entre aquestes encantades, una d'especial, la més jove de totes elles. Recordeu el seu nom, serà la nostra protagonista. Es diu Floridalba. Deixeu-nos, però, que us expliquem qui eren aquestes encantades, si més no les de la nostra història. Eren bromistes de mena. Els encantava posar tota mena de traves a la gent que passejaven i anaven a treballar pels camins d'una banda a l'altra. Els tiraven brancams a la cara, feien rodolar rocs muntanya avall. La gent res en sabien i elles prou que es divertien, però esclar, va arribar un moment, com hem dit, que la muntanya es va quedar ben buida de gent i van començar a avorrir-se. I una tarda, consiroses, en què anaven parlant i buscant una mena de cap de turc per saber què havien de fer i qui era el culpable, els va venir a la ment el vell vellet de la muntanya, aquell que no havia pecat mai, aquell que no havia jegut mai tampoc amb dona nada. I aquí va ser on Floridalba va tenir una idea. Noies, ara sí que ens divertirem. Ja fa temps que li dono toms al fet de poder fer perdre un home per sant que sigui. Portaré a terme el meu pla. Estigueu a l'aguait, us ho explicaré. I així fou com tot començà. Com Floridalba es va plantejar de fer perdre aquell home fins i tot aquí, en aquestes muntanyes. El Montgrí és un massís muntanyós a la vora del mar Mediterrani i es troba a cavall de les dues planes empordaneses, entre el Baix Empordà i l'Alt Empordà. Això fa que destaqui molt en tot el seu entorn i que sigui un element molt important en el paisatge de totes dues comarques. És un massís muntanyós de roca calcària, és una roca de color d'un gris molt característic que ha fet que rebi aquest nom de Montgrí, de muntanya gris. El fet que hi hagi molts microambients, tant el que és el massís del Montgrí com el seu entorn més immediat, amb una plana que té, per exemple, zones d'aiguamoll, tenim un arxipèlag com són les Illes Medes que formen part de la unitat geològica del Montgrí també, doncs això fa que hi hagi, en un espai molt reduït, una gran diversitat faunística. La cosa va anar així. Un matí en què el vell vellet estava resant, li va caure de cop i volta del cel una ombra al damunt. El dia era net i clar com el d'avui. Res, ni un núvol. I l'home es va quedar esparverat mirant. I aleshores va veure un petit ocell en una branqueta. Era minúscul, daurat, amb 3 plomes vermelles al cap, i aquella cosa tan xicarrona feia aquella ombra tan descomunal. Com podia ser això? El vell es va quedar encantat amb aquell animaló i va intentar caçar-lo, però l'ocell va marxar volant.
Això es va repetir 1, 2, 3, 5, 25 vegades i el vell cada dia estava més delerós de poder-lo caçar, de veure'l, fins i tot de caronar-li les plomes. Però l'ocell no es deixava enxampar, fins que un matí ell va fer una vaga i dissimulant, fent veure que resava, perquè s'havia oblidat completament de resar més a Déu, quan va tenir l'ocell allà al voltant, li va tirar. El va agafar pel coll i el va tancar entre les dues mans. Ai, ocellet, ocellet, jo t'hi ben atrapadet, li va dir el vell tot content. Però en aquell mateix instant, com per obra d'art, pum, l'ocell va començar a parlar i li va dir que s'havia estat encantat des de feia tant i tant de temps per un rei de la moreria i que ara estava cercant un vell vellet d'una muntanya que no hagués pecat mai ni hagués jegut amb dona nada perquè el pogués ajudar a recobrar la seva antiga forma. Ah, aquest vell sóc jo? Sóc jo? Va dir el vell entusiasmat. I aleshores l'ocell, amb un refilet de veu, li va dir: ai, vell vellet, doncs si em vols ajudar, arranca'm 2 de les plomes que tinc al cap i clava-te'n una a cada ull. A veure, sisplau. Posem una mica de seny, no? Trobo que tot això és una mica salvatge. Sembla una d'aquestes pel·lícules modernes de sang i fetge. I al capdavall és una rondalla. A qui li poden venir aquestes coses al cap per explicar? Recordeu la Caterina Albert? La que us hem presentat al principi, vinculada al territori i que va escriure precisament aquesta rondalla? Doncs ara, perquè en sapigueu els ets i uts, us la presentarem de cap a peus. Caterina Albert i Paradís, Víctor Català, era una dona d'un caràcter fort, amb una imaginació portentosa i va demostrar com pràcticament sense moure's de l'escala transformava la realitat que veia i que vivia. I com ho fa? Ella acompanyava l'administrador de les seves finques i anava a parlar amb els més vells de cada mas. I ella es fornia de tot aquest vocabulari i aquest univers popular, diguem, i el transfigurava, el transformava i feia aquestes grans obres universals. Bueno, Solitud, la prova és que ja quan és tan traduïda és que és un tema i una manera d'explicar-lo que és universal. Ell adopta el pseudònim Víctor Català quan es presenta als Jocs Florals d'Olot i el 1898 i guanya el primer premi amb la infanticida. Quan guanya el primer premi i té tantes crítiques perquè és una dona i perquè escriu una dona i perquè escriu com ho fa ella, és a dir, sense amagar aquests elements tan crus de la realitat. I decideix adoptar aquest pseudònim, que era el protagonista d'una novel·la que estava treballant llavors, que era Calze d'Amargor. El protagonista es deia Víctor Català, no la va acabar mai i ella va adoptar aquest pseudònim, que ja no l'abandonaria. I el vell ho va fer. No s'ho va pensar gens, realment no s'ho devia pensar gens, perquè va agafar les 2 plomes del cap de l'ocellet i se les va clavar als ulls. I en aquell mateix instant el món es va fer negre com quan era dins el ventre de sa mare abans de néixer. I va sentir una veu, un riure fort i esclatant, fins i tot massa fort i massa esclatant. El vell va entrar en pànic i aleshores la veu de refilet d'aquell ocellet petit li va dir: vell vellet, no tinguis por, que jo t'ajudaré i et salvaré. I ell va sentir al pit una nova punxada. Era la tercera de les plomes que l'ocell s'havia tret del cap. I quan la va sentir al cor, de cop i volta, va obrir els ulls altra vegada i va poder-hi veure. I davant seu es va trobar no un ocell, sinó una noia preciosa, bonica, dolça i delicada, com cap altra n'hagués pogut veure mai. I va quedar prendat de tanta bellesa. I no només de la bellesa, sinó que ella també anava tota nua i tan sols portava una garlanda al voltant del coll que li queia per sobre els pits. Que era aquell prodigi? El vell va tenir sensacions que mai havia sentit abans. Vell vellet, jo he tingut llàstima de tu. Pel favor que m'has fet, et portaré a viure amb mi al meu costat, allà baix al meu palau.
Se'n diu la Cova del Bram i trobaràs les menges més exquisides. Tindràs tot allò que vulguis desitjar. Et faré l'home més ric de la terra. Tindràs tresors, servents i qualsevol cosa que poguessis desitjar. Vell vellet, vindràs al meu costat. Concedeix-me la teva mà. I el vell dubtava. I ella, però, insistia i li prometia llits de seda amb baldaquins, amb gerros d'aigua fresca. L'home semblava que estava a punt de caure a les seves xarxes i aleshores li va agafar com una mena de neguit i apuntant amb el cap cap al cel va cridar ben fort. Fuig d'aquí, follí encegadora, que més m'estimo totes les glòries del cel que totes aquestes riqueses de la terra. Ah, sí? Això és el que pretens? Doncs ja m'has vist prou. I Sant Tornem-hi. Diuen que Floridalba es va fer pregar molt abans no va tornar en presència del vell. Ell l'havia cridat i seguit per tot arreu. No la trobava, es desesperava, i ella, de cop i volta, se li va fer present. Vell vellet, li va dir seductora, ahir no vas voler ser l'home més ric del món. Em vares desestimar, però potser ara et tentaré una mica més. Potser voldràs ser l'home més poderós de la terra. Et concediré una cuirassa amb la qual mai ningú no et podrà matar. Tindràs un cavall que serà més veloç que el vent i una espasa que estarà feta del llamp. Digue'm, vell vellet, vindràs ara amb mi al meu costat? I ell tornava a dubtar, però mirant-se tot allò que tenia al voltant i apuntant amb els ulls cap al cel li va venir altra volta la inspiració i va cridar-li amargament i a contracor: No, no, vés-te'n d'aquí al davant, follia segadora, que a més m'estimo més totes les glòries del cel que qualsevol poder de la terra. Ah, sí? Doncs ja no em tornaràs a trobar. Totes les històries tenen 3 temps, gairebé totes les històries els tenen, si més no. El vell no ha volgut ser ni el més ric ni el més poderós. Què passarà ara? Floridalba se li torna a aparèixer quan ell ja està que no s'aguanta, quan està absolutament fora de si. I ell aleshores li ofereix la saviesa. Podrà parlar amb tots els animals de la terra. Podrà parlar fins i tot amb la saba dels arbres i saber-ne el seu creixement. Podrà saber el vol dels ocells. Dels ocells? Diu ell aleshores. I podré parlar amb el duc? Sí, és clar. Amb ell també. T'agrada aquesta idea, vell vellet? Accediràs a venir al meu costat? Potser sí que pel duc estava disposat a renunciar a totes les glòries del cel i qualsevol cosa de la terra. El duc és el mussol més gran del món. Amb les ales esteses pot arribar a fer més d'1,5 metres d'envergadura. I és un gran caçador que amb aquesta mida pot arribar a capturar preses força grosses. Aquí al Montgrí tenim una població d'unes 10 parelles, que és una densitat força elevada per un territori tan petit. Cal tenir en compte que aquí al Montgrí troben una gran abundància de roquissars, que són llocs ideals on fer el niu, i tot al voltant hi ha una plana amb gran abundància de preses. Ara estem al Cau del Duc. No sabem si el nom del Cau del Duc és degut a que antigament nidificava aquí una parella, però el que sí que sabem del cert és que encara avui en dia, durant les nits d'hivern, podem sentir el seu udol en aquest entorn. Us sembla que tenim el vell convençut? Recordeu tot allò de «Oh, fuig d'aquí, follia segadora, que més m'estimo, bla, bla, bla». Per tercera vegada el vell es va plantar, es va negar total i absolutament a donar-li el plaer a Floridalba de renunciar a lo propi i marxar amb ella. Floridalba, però, ni tan sols s'immutar. Es va mirar el vell tendrament als ulls, va fer un tom al seu voltant i es plantà al seu darrere. A cau d'orella li va murmurar: «Vell vellet, ara sabràs a tot el que has renunciat». I el besà d'una manera tendra, suau, persistent, fins i tot dolorosa als llavis. I el vell va saber en aquell mateix instant totes les promeses que allò entranyava i que mai no podria obtenir. I Floridalba, com si res no hagués passat, va desaparèixer del seu davant. Floridalba se'n van tornar cap a la Cova del Bram a buscar a les seves companyes, les encantades.
I elles, tot seguit, quan la van veure, li van preguntar que què, que com havia anat, si ho havia aconseguit. I ella els va dir que sí, que esclar, que tan sols amb una besada havia doblegat la voluntat del vell ballet de la muntanya, i és que és sabut per tothom que un petó és molt més poderós que un giny, que un conjur, que un malefici, que un encanteri. En aquell mateix instant, conten que van sentir un crit, un bram que ressonà per tota la muntanya, i és que era el vell ballet que anava cridant i demanant per Floridalba, i que li deia al cel i a la terra i als animals i a qui el volgués escoltar que seria capaç de donar totes aquelles glòries del cel i el que fos a canvi d'una altra besada. I elles se'n van riure, no només en aquell instant, sinó per sempre més, perquè van decidir que convertirien en aquell home en la seva joguina. Deixeu-nos, però, que us fem un petit epíleg. Si el pobre vell ballet de la muntanya hagués pensat ni que fos per un petit instant a treure's aquella ploma de color vermell que li havia clavat l'ocellet, les coses haurien anat ben diferents, s'hauria volatilitzat l'encanteri, però l'home no ho va fer. I diuen que al final va morir sol, abandonat, deixat fins i tot de la mà de Déu. I encara ara, les nits de tempesta, si escolteu bé i veniu a passejar per aquí dalt al cimal, podreu sentir aquell home que crida desesperat, bramolant: Floridalba, Floridalba, Floridalba!